La feina de l'escriptor és una feina molt solitària, és una feina que estàs doncs, tu sola davant de l'ordinador, dels teus papers, i allò que escrius no saps com arribarà als lectors, i quan tens l'oportunitat doncs, de mantenir una xerrada amb ells, i sobretot quan és un públic jove, doncs, és un autèntic luxe. A mi és una cosa que per poc que pugui m'agrada molt fer. Clar, no, de vegades vaig estar professora d'història durant força anys i sempre que tinc oportunitat de tornar a les aules doncs a mi és una cosa que m'agrada molt i d'altra banda doncs així copso perquè a vegades a veure quan els petits sí que et diuen a vegades si els ha agradat o no, però per ti que són joves ja tenen aquella discreció, però amb una mirada, amb un gest, a vegades amb una pregunta copses si allò que has escrit els ha agradat o no. I d'aquesta manera, doncs, per mi, és com un treball de camp que faig. Jo aprenc molt després d'una xerrada que he tingut amb els alumnes, i tant. Clar, jo he escrit aquesta història per amor, per estima a Sant Joan i tot el que va passar doncs, en aquest temps pretèrit i el meu respecte per aquestes abadeses doncs, que van contribuir tant doncs, aquí en el Ripollès i estar amb persones que són d'aquí doncs, és encara doncs, és un autèntic plaer.